A veure, és l'últim divendres que estareu per aquí, no?, al quiosc. Sí, sí. Quants anys portàveu? Uns 10. 10 anyets. 10 anys. Bueno, els he fet a l'agost, cuidado. Bueno, 9 anys i escaig. 9 anys i mig. I en aquests 10 anys heu venut molta premsa, molts diaris, moltes revistes, i heu vist... I tant, mare de Déu, és que la ubicació nostra és una mica especial, perquè realment queden una mica allunyats els altres. I aleshores, bueno, això dona una certa avantatge. Home, esteu en una posició de privilegi, no?, a l'entrada i a la sortida del barri, de la Torrassa. Bastant privilegiada, sí. I 10 anys? De tot, 10 anys, sí. Heu vist molts canvis? De personal aquí, de veïnat, sí, molt. De veïnat autòcton que ha anat, per lo que sigui, doncs, s'ha anat marxant, i d'arribats la tira. En 10 anys? Hi ha una renovació bastant constant, bastant constant, perquè fins i tot la gent que ve de fora, quan porta un temps aquí també, són un règim molt nòmada, perquè, bueno, esclar, estan subjectes als lloguers, al precari de l'habitatge, perquè, bueno, ara lloguen un pis aquí, es posen fora, o se'ls acaba el contracte, tenen que buscar-se'n allà, i clar, hi ha una mobilitat constant, i llavors hi ha la part més estable, que bueno, és la que... Però que de canvis de personal hi ha hagut bastant. Hi ha molta activitat a més. Vosaltres sou veïns de Santa Eulàlia? Sí. Però bueno, com si estiguéssiu adoptats aquí a la Torrassa. Sí, gairebé, clar. De fet, aquí, mare de Déu, les hores que m'han enterrat aquí, i el veïnat que el coneixem força bé, i l'entorn més immediat, no? Però bueno, com s'ha pres la gent quan s'ha assabentat que tanqueu aquesta setmana? Home, ens sap greu, perquè una cosa que ens ha sorprès, perquè la veritat un no és conscient de si cau més bé o ho fas més bé o ho fas més malament, simplement bé, passen els dies i passen les hores, però el dia que dius que te'n vas, la gent li sap greu, sí que li sap greu, sí. He trobat ha sigut agradable. Més i tot per una qüestió d'orgull personal, Els del Punt Òmnia també ens sap molt greu que marxeu, Ho lamento, però la vida... Molt bona sort. I bona jubilació merescuda.